I si ho ara? Ara, tu falta molt cas. Estic fart, que sempre mireu que soc el major i que sempre tinc la lavada. No, res. Quina? Quina? Bevíem el conyac mentre miràvem les xicones del tenis amb les cuixes totes a l'aire, raonables vespres. Les xicones corrien i saltaven i es vibrava a la càrrega dels pits, totes de blanc, amb una cinta blanca pel cabell. Primera comunió. Una xicona que jugava al tenis aparegué prenyada de 6 mesos i era que ella i una altra als vestuaris ho feien amb aquell que replegava les pilotes sol·lícit quan jugaven. Una d'elles resta prenyada, l'altra, com si res, ja se sap, es donen casos.